Bon dia a tots i a totes. Aquesta roda telemàtica de Ciutadans dilluns. Bé, Catalunya segueix patint moments molt durs en aquesta segona onada de la pandèmia, en aquesta segona onada de la crisi sanitària, i les últimes dades que tenim de la Conselleria de Sanitat doncs, òbviament segueixen sent molt preocupants, més de 3.500 contagis diaris i més de 66 morts a l'últim dia. Per tant, és una situació realment complicada i segueix sent complicada i demostra la gravetat d'aquesta pandèmia. Aquesta situació, òbviament, hem d'afegir les dificultats de les diferents famílies catalanes, dels autònoms, dels comerciants, amb motiu de totes aquestes restriccions que estem patint conseqüència de les restriccions sanitàries que hem de realitzar. Aquest cap de setmana hem pogut veure, lamentablement, conductes violentes i disturbis que no tenen cap tipus de justificació. I també hem pogut veure l'assetjament, per exemple, a un periodista de TV3 que estava realitzant la seva feina i al qual li volem donar tot el nostre escalf i tot el nostre suport. Des de Ciutadans volem condemnar qualsevol tipus de violència, vingui d'on vingui i sigui de qui sigui. I sempre ho farem. Ho hem fet sempre i ho farem en qualsevol moment. La lluita contra el virus, la lluita contra la pandèmia, l'hem de fer des del civisme i des de la responsabilitat, com ho fan la majoria dels ciutadans catalans i del conjunt dels ciutadans espanyols. I vull posar en valor unes imatges que hem pogut veure i que hem pogut observar aquest cap de setmana a La Rioja, on un conjunt d'adolescents sortien al carrer per intentar arreglar totes aquelles destrosses dels violents que havien realitzat la nit anterior. Creiem que el camí d'aquests joves de La Rioja és el camí que hem de seguir al conjunt dels ciutadans. I també volem donar les gràcies a les forces i cossos de seguretat de l'Estat, en aquest cas als Mossos d'Esquadra, que protegeixen a tots els catalans i que fan la seva feina d'una manera admirable. I fer una crida, òbviament, a la concòrdia enfront a aquells que volen i que es perdonen conductes i protestes violentes. La gran majoria dels catalans estem complint amb les restriccions que hem patit, estem patint i que ens han demanat per part del govern aquest cap de setmana. I, per tant, volem donar les gràcies al conjunt dels ciutadans per seguir doncs, aquestes recomanacions que hem de realitzar els diferents ciutadans. Venen setmanes molt dures i no podrem sortir d'aquesta situació, no podrem sortir d'aquesta crisi amb improvisacions, ni amb batxalades, ni amb revoltes violentes, sinó sortirem d'aquesta situació amb coordinació i amb col·laboració de les diferents institucions, de les diferents administracions i, òbviament, també amb la col·laboració i amb la coordinació del conjunt dels ciutadans de Catalunya. Però tampoc ens podem permetre despertar cada dia amb notícies de nous casos de corrupció d'Esquerra Republicana i de l'antiga Convergència. Avui, per exemple, hem pogut veure com la Generalitat podria haver donat un tracte de favor a una delegada a Berlín que és exregidora d'Esquerra Republicana de Catalunya. Esquerra Republicana de Catalunya no pot donar cap classe de moralitat ni d'ètica. Esquerra Republicana que truca al govern d'Espanya per dir-li que destapar la corrupció no és el camí. El mercadeig de vot a canvi de tapar la corrupció és una absoluta vergonya. És una absoluta vergonya. Avui mateix hem pogut escoltar aquest matí el senyor Junqueras en una ràdio dient en una entrevista que la lluita contra la corrupció dificulta el diàleg. Però quin concepte té el senyor Junqueras, quin concepte té Esquerra Republicana i els partits separatistes de la democràcia? Quin concepte tenen del diàleg? Es segueixen creient per sobre de les lleis. I nosaltres seguirem defensant, com sempre hem fet, l'estat de dret i la lluita contra la corrupció. Ho hem fet i ho seguirem fent. I aquesta és una de les nostres principals batalles, lluitar contra la corrupció i defensar, òbviament, l'estat de dret. Si tenen alguna pregunta, jo a la seva disposició. Sí, comencem el torn de preguntes. Ara preguntarà l'Adrià Santasusana de RAC1. Endavant, quan vulguis.
Hola, bon dia, David. Jo tinc un parell de preguntes. La primera, sobre les eleccions del 14 de febrer. En aquesta situació en què estem, no sé fins a quin punt creieu que se celebraran, que no se celebraran, si s'haurien de celebrar. Una mica, doncs, què en penseu aquests mesos vista, tenint en compte també doncs, que ara ve tot l'hivern i tot això que pot suposar doncs, per l'extensió del virus. I, per altra banda, m'agradaria ser una opinió també de Ciutadans sobre les eleccions americanes. Quin creieu que és el candidat que hauria de guanyar? Com esteu veient aquestes eleccions que es faran a les properes hores? Gràcies. Gràcies, Adrià. Bé, respecte a les eleccions que hi han d'haver-hi el 14 de febrer aquí a Catalunya, òbviament nosaltres desconeixem com evolucionarà aquesta pandèmia i quina serà la situació en la que nosaltres ens trobarem el 14 de febrer. El que sí que és cert és que, bueno, en definitiva, estaran convocades per aquesta data, que nosaltres treballem perquè aquell dia es produeixin les eleccions amb totes les mesures de seguretat que hi hagin d'haver-hi i amb tota la garantia de que els ciutadans podran complir amb aquestes mesures de seguretat i que podran complir també amb el seu dret a vot. I, per tant, aquest és l'escenari que tenim actualment. Veurem com evoluciona la pandèmia durant aquests mesos. En qualsevol cas, doncs, estarem amatents amb el que es pugui produir o amb els canvis que hi puguin haver. Dit això, respecte a les eleccions americanes, òbviament, ningú s'escapa de que són unes eleccions molt importants pel conjunt de la ciutadania del món sencer. Òbviament, doncs, estarem tots pendents del que succeeixi. En qualsevol cas, seran els ciutadans i ciutadanes dels Estats Units qui decidiran quin és el futur del seu país, quin és el seu futur president, i nosaltres, òbviament, com no pot ser d'una altra manera, respectarem sempre la voluntat del poble americà en les seves eleccions. Molt bé. Ara preguntarà Deidre Dalmau de TV3. Endavant, quan vulguis. Sí, hola. Volia preguntar també sobre les eleccions del 14 de febrer. Si seguiu apostant per la fórmula Espanya Suma, el PP en aquest sentit diu que ells no veuen la participació del PSOE, com les tres forces constitucionalistes. Com ho valoreu vosaltres? Gràcies. Gràcies. Bé, nosaltres seguirem extremant la nostra mà de forces constitucionalistes que tenen representació parlamentària, com és el Partit Popular i com és el Partit Socialista, per tal de fer un front comú enfront al separatisme, per tal d'intentar que no perdem cap vot al respecte de la lluita electoral que podem tenir amb els partits independentistes. Òbviament, creiem que és una bona fórmula anar de la mà a unir esforços i, per tant, derrotar l'independentisme i el separatisme d'aquesta manera. Però, en qualsevol cas, si el Partit Popular o el Partit Socialista no considera que aquesta és la fórmula adient per tal de derrotar el separatisme i per tal de poder obrir una nova etapa que surti del procés a Catalunya i que per fi podem treballar pel conjunt dels ciutadans i posant el focus en aquells problemes i en aquelles qüestions que realment necessiten solucionar els ciutadans de Catalunya, nosaltres tenim un projecte clar. Nosaltres som el referent del constitucionalisme a Catalunya, som la primera força al Parlament de Catalunya i, per tant, estem preparats. Tenim un gran candidat com és el senyor Carlos Carrizosa i nosaltres defensarem el que hem estat defensant sempre, seguirem sent el referent del constitucionalisme a Catalunya i treballarem per treure els millors resultats en les properes eleccions i derrotar el separatisme i obrir aquesta nova etapa que necessiten tots els catalans. Doncs no hi ha més preguntes.